Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. El Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre ha engegat una nova campanya per reduir la població de mosca negra. Es tracta del quart tractament que s'actua a principis d'any per tal d'atacar sobre la primera generació de larves abans que es converteixin en exemplars adults. És la tercera, ja serà la quarta campanya en la qual podrem treballar des de l'hivern, des dels primers, que tècnicament sempre ho veiem així, però no era possible, i s'està demostrant, i mos congratula que els alcaldes que ho han patit tant doncs ara també reconeguen que la plaga està controlada i que anem per bon camí. Així ho han manifestat els alcaldes de Xerta i Benifallet, que celebren l'efectivitat dels tractaments. La gent quan sortien de casa patien molt perquè diuen que no es pot sortir, i en canvi la gent poden tornar a gaudir de l'estiu, poden tornar a gaudir a les terrasses perquè realment sempre n'hi ha algun de petit mosquit, però ha existit tota la vida, per tant sí que es nota moltíssim. S'ha notat moltíssim la població de mosca negra que hi ha a la nostra zona, no? A la zona de les Ribes de l'Ebre. I com bé dia l'alcaldessa de Benifallet, no? Que això ens ha permès poder tornar a fer més activitats a la vora del riu, que abans pues, és que era impossible poder-les desenvolupar. La campanya té un cost de 360.000 euros i està finançada per diferents organismes. El 50% l'assumeix la Generalitat a través d'un conveni plurianual i el 25% les Diputacions de Tarragona i Lleida. Pel que fa al 25% restant, fins al moment l'ha costejat el COPATE, però a partir de l'any vinent ho hauran de fer els ajuntaments. Delimitar la part proporcional que li pugui correspondre a cada municipi, el debat és si ho fem per quilòmetres que té a la vora del riu, si ho fem per població, si ho fem per renta per càpita, ja veurem el criteri que siguem, i una vegada tinguéssim definida la quota que li correspon a cada ajuntament, veurem si podem ajudar-los a través d'algun mecanisme de subvenció externa perquè puguin atendre a costejar aquest import. Però el que és evident és que si els pobles que estan a la vora del litoral i es costegen la part proporcional de mosquit, pues, també és lògic que els pobles que estan a l'interior se costegen la part proporcional de mosca negra. El tractament consisteix en l'abocament d'un producte biològic des d'un helicòpter sobre 7 punts de la Ribera de l'Ebre, entre Tortosa i Ascó. Aquest és el primer dels 6 que es faran fins al proper juliol.